des de la regidoria de cementeris, des de la regidoria de mobilitat i des de la regidoria de de seguretat pública, fiquem tots, tots els recursos per a que aquesta setmana, no tan sols el dia de de Tots anys sinó que aquesta setmana tots els que visiten els dos cementeris tinguen eh, un bon servei i per exemple, del que fem el servei especial l'autobús que fem eh, durant aquesta setmana, bueno, del 28 d'octubre al 1 de novembre, eh, a més del servei eh, usual de transport públic, n'hi ha un servei especial que eh, és un recorregut, com se feia ja uns altres anys, un recorregut circular entre el que és el Parc Ribalta, la Farola, i el nou cementeri, passant, òbviament, prop de, del cementeri de Sant Josep. El... Este any, com tots, per part de l'Ajuntament de Castellón, se va a prestar un operatiu especial per a que esa jornada o aquestes jornades Eh, que resultan tan emotivas para muchos eh, conciudadanos transcurran con normalidad por parte del, de la policía local y, del, y de la concejalía de, de seguridad pública vamos a, a movilizar <coughs> se van a movilizar por parte del ayuntamiento eh, 30 agentes para estos dos días entre policía local y AMUS en las proximidades de, de ambos cementerios, tanto durante el día previo, el 31 como en el Día de Todos Santos.